per demà mateix estem convocats a mediació per continuar negociant el conveni, que recordo, en cap moment de la negociació s'ha plantejat cap tipus de retallada amb el conveni. S'està recuperant poder adquisitiu que es va perdre amb l'anterior conveni que els sindicats van pactar. Ara estem pactant com sortir d'aquesta situació i com incorporar més personal a Metro substituint les jubilacions.